Bon dia, món! Avui som a 20 de febrer i em dirigeixo cap al gimnàs perquè, bueno, és diumenge i ho he d'aprofitar. I així surto de casa. No anava a anar per al temporal perquè hi ha hagut com un vent huracanat Eunice o alguna cosa així es diu, no sé. I ahir estava tot revolt, el tràfic, fins i tot el metro, tot tallat, tot col·lapsava. Però dic, va, surti ara, ja no fa tant de dolent. He vingut amb bus i sembla que no està tan malament, però bueno, sí. Ahir vaig anar al museu aquest de Victoria and Albert, no va estar gens malament, la veritat, m'agrada l'experiència. D'altra banda, porto una setmana sense rentar-me el cabell, perquè sí. M'he posat també oli de coco, perquè sí, avui em rentem el cabell. I poc més. De moment fa fresca, però es pot passar. O sigui, és passable. Però clar, és que estem al febrer i és Anglaterra, saps què li demanaràs? També he estat veient programes de Españoles por el Mundo, Callejeros Viajeros, a Edimburg, perquè me n'aniré a Edimburg a l'abril, si no m'equivoco. Ja ho tinc tot reservat, tot preparat. No ho he agafat perquè ho hagi vist ara en els programes aquests, sinó ja ho tenia pensat d'abans, sinó que aquest matí m'ho donat per veure-ho, per dir bueno, quines zones vull visitar i tal, i em fa molta il·lusió, i sí, ara vaig cap al gimnàs. Té molta gràcia perquè com que m'he posat a l'oli de coco, el cuir cabellut, no? El suor que queia, alguna gota ha caigut a la meva boca i dic, quin bon gust que té. Ja he sortit del gym, vaig a fer la compra. Bueno, ja han passat un parell d'hores, ja he dinat, ja m'he dutxat, ja estic a l'habitació tranquil·la planejant la setmana i ara em dedicaré a enganxar aquestes 4 postals que em vaig comprar al Victoria and Albert Museum a la paret, al meu mur de la fama de la fotografia, bla bla bla. Les fotos en qüestió són aquestes, les 3 gràcies, aquests gats prenent el té que em va semblar supergraciosa. Aquesta que representa com la maternitat o el carinyo, no sé, em va agradar molt. Maternal affection, no sé, em va semblar com molt cuca. I després aquesta, que és una... com es diu? Una casa de joguines de Nuremberg's Dollhouse, però de rics. És una casa d'aquestes de nens petits, però en el que era una casa de gent rica, no? I és que, o sigui, tots els detallets que té, és que m'encanta. A mi sempre m'han agradat les cases de joguines d'aquestes. I sí, ara ho penjaré aquí, al meu mur, que, bueno, algun dia us parlaré d'ell, però avui no. Bueno, crec que ja deixaré fins aquí el vlog d'avui perquè realment no faré res més. Perquè fa bastant mal temps i és diumenge, toca descansar. Així que ens veiem al pròxim vlog i res. Cuideu-vos molt. Sé que no ha sigut contingut realment de qualitat, però a mi m'agrada veure aquesta mena de vlogs. Així que fins la pròxima. Adeu.